Ela sente-se que não cristianos. Eles se reuniram, elas trabalham no café. E era um cristiano de uma senhor bispo. Você creu que realmente os cristianos nos salvaram e nos estimaram para a eternidade? E já contesto, sim, claro, eu creio. E continua o cristiano e pergunta, e só também serão nós outros? Sim, nós outros. Nós que sabe que passa, que já teria um gos, um cão, um gos, e ele estimava molt e aí se'n va morir. E não me puc consolar de pensar que na eternidade já seré feliz sense el gos. Insisteixo que sentir en ell, cita aquest cristià que parla amb ell, com una heretja. Tot això que ha dit ara, pensa de gira, i ho diu sempre. Aquests cristians primer dubten de l'eternitat. I això ja és molt seriós perquè toca el bessó. I estan molt mal informats. Molt mal informats. Perquè no saben que un cristià no pot tocar una cosa de la terra amb amor sense donar-li la resurrecció final. Si tu tenies un gos i l'has estimat de veres, en el cel hi serà. No sé de quina manera, però tu no pots, però mira, això ara pot haver-hi, ja és meu, però s'entrenem, no sé de quina manera, però hi serà. I ja afegeixo. Possiblement, com una creació nova, ja hi serà. Però és que hi ha molt més. Mira, a dins del teu cor, hi ha una sensibilitat, una vibració i una ternura que sense el gos no hi seria mai. Mira si tot això és etern. Mira si es viu el gos. Tant per riure que hi sigui o hi sigui en forma de cap, aquell cap teu. Però el cert és que està dins tu i que tu li deuràs en aquest gos teu per tota l'eternitat una fesomia espiritual que no tindries sense ell. Mira si està ressuscitat. I ara passeu a l'ou humà i veuràs. I amb això voldria acabar. Tu has tingut un amic, o una amiga, o un pare, o una mare, és igual, un professor, un ser, la família que ho teniu tan prop, un company de carrera, de convent, de claustre, és igual. I quan passes una mica de repàs a la teva vida, dius, és que ja sense aquesta persona, tots ho podem apuntar, jo mateix em puc dir 5 o 6 definitives. Però definitives com la Torre Eiffel de París, eh? Hi ha 5 o 6 fites dins la meva vida, que són persones, sense les quals jo no seria, no ni el que som, per haver aprovat, això és un altre tema, no seria pràcticament res, no. Ho tenc tot en aquestes persones, molt bé. I ara te pregunta Santina Nau, i aquestes persones seran, sí, com que són humans, seran a l'eternitat. I si igual que fos condemnat, ja ho he preguntat. I ara te dic, la meva explicació és la següent. Tu tens un trets espirituals, un trets que te van feliç, quan llegeix un llibre, l'entens, gràcies a un professor que vas tenir fa 25 anys i que et va dur de la mà durant 2 o 3 anys i et va fer possible que entenguessis aquestes coses, que ara quan te'ls entens et fan vibrar d'emoció i et fan plorar fins a baix de tot. Bé, tu tens una configuració espiritual, una forma d'entendre, una forma de sentir, una forma d'estimar, que no tindries si aquesta persona no hagués atrevessat, no hagués passat pel camí de la teva vida. L'eternitat que vol dir? Que aquesta persona serà present. Però no serà present de tu com tu i ell, just a posats, serà present de forma que tu l'eternitat per primera vegada quan te miris l'ànima, el cel, entendràs i diràs, mira, aquesta presumia que tant t'estimo i tant meva és la d'aquest. I ara ve la conseqüència de l'altre punt. I si tu, quan convius amb una persona, a la família, per exemple, a la universitat, que estudies amb un amic, el maltractes, el fas sofrir, tu saps la quantitat de fesomia espiritual teva que perds precisament perquè no saps entendre i estimar aquella persona que tens al costat. I més encara, si aquella persona que tens al costat te fa patir i te fa sofrir, has de pensar, també diu Sant Ireneu, que l'amor
Això pot ser que sigui necessari aclarir-ho encara una vegada més. L'amor no és aquell que te dona tot el que tu vals, sinó que te dona el que tu necessites, que no és el mateix. Amor, per tant, no vol dir donar caramelos contínuament, no donar, fer la vida feliç de l'altre. Amor pot ser donar una bufetada a una persona, un fill, per exemple. O quan el moment de demanar, papa, em compraries un cotxe, ja tinc de 8 anys, i el papa diu, mira, espera't 2 o 3 anys més i així no era tant de perill, i li negues el cotxe perquè l'estimes. Amor pot significar fer sofrir. Quan tu tens al costat una persona que et fa sofrir i et fa patir, has pensat que potser en el cel, quan siguis feliç i te miris per dintre, diràs, la gran part de la meva felicitat que ara tinc en el cel, la de fer aquella persona tan esborbada i tan mal carada que em va fer tristos 30 o 40 anys de la meva vida. Vol dir que sents aquella persona que tenia al costat que et feia patir tant, avui en el cel no series tan feliç com ets, sinó gràcies a aquella persona. I ara podem juntar tot això i dir, no passa res, ni un sol detall dins la vida de ningú sense sentit. Això és tot té sentit. I 3 anys de la teva vida que van ser desesperats de dolor, de patiment i de soledat, engendren un pes de glòria, això és de Sant Pau, ja no de Sirena, engendren un pes de glòria que ara mateix no pots ni entendre ni endevinar com serà aquest pes de glòria que tu estàs engendrant gràcies al patiment de soledat o de no comprensió que estàs sofrint a dins la teva vida. Això és una part. En segona part, la part subjectiva de cada un. Si és veritat que tot el món i totes les peces de la vida i de la història tenen sentit i estan plenes de sentit i són una presència de Déu, Déu quan se tremolés, una presència tremolosa de Déu que se presenta en aquella circumstància, un problema, una alegria, una festa, una tristor, una guerra, una pau, Déu se presenta quasi tremolant d'emoció, com el pont, se presenta davant tu i te demana que tu acceptis i donis sentit en aquella situació. Això són les coses, tot té sentit. Però ara, quant al subjecte, encara hem de pensar, jo som sentit de la vida de moltes persones. Hi ha moltes de persones que en el cel no es trobarien la pròpia fisonomia sense la meva presència de vora elles aquí a la terra, al costat d'elles. Si la meva presència està fabricant eternitat a dins del cor, dins la vida del meu veïnat, del meu proisme, això vol dir la quantitat de tremolor com Déu que ja ha posat a dins tots els meus actes. Ara diràs una paraula i l'has de dir plena d'emoció, plena de vibració, perquè pugui entrar dins l'altre i ell pugui quedar formant una fesomia de l'altre que serà per l'eternitat i s'adaurà a tu. I si has de pegar un crit, o has de fer una estridència, has de donar un càstig, l'has de donar amb tal tremolor, amb tal emoció, pensant que Déu viatja a dins aquell càstig que tu has de donar, de forma que aquell càstig significarà per aquell infant que tu tens un moment de tret espiritual de la seva vida que el portarà a l'eternitat. De tal manera has de pensar que si fas la vida pensant que tot té sentit i que tu pots ser sentit de la vida de molts altres, has de pensar que quan siguem en el cel, també en parlaré del cel, quan siguem en l'eternitat, després Déu no. Déu no comença allà on acaba l'home, folla de part. Ni acaba l'home allà on comença Déu. Home i Déu són en Jesús la mateixa cosa. I ell és el primer que tots els germans. Vol dir que nosaltres hem d'arribar en aquest punt, hem d'assumir aquesta altura on sigui indiscernible Déu i l'home. Això d'una banda, i ho puc dir amb un exemple que és molt bo d'entendre. Si Jesús ara fa 2000 anys hagués fabricat un reactor i hagués passat de Roma, d'Israel, de Tel Aviv a Roma en 2 hores, què haurien dit d'ell? Això
ser o pode fer. I no era bé. L'home ho va fer. Al cap de 2.000 anys, però ho va fer. Déu no ha intervengut, quan ja dic una heresia, no ha intervengut. Però diguem-ho així, ens entenem. És curiós que ens entenem gràcies als desbarats que diem. Això és típic, no? Això sí, jo em conec molt. De manera que si Jesús hagués fet un rei tot, tothom, i si hagués dit, escolteu, no creu en mi, ara faré una cosa que el farà que tots haguessin cregut. No, que aquest home és Déu, és Déu. I els haurien ganat, perquè no fa falta ser Déu per fer un redemptor. S'haurien convençut de tontos que eren. Abans de miracles, avui en dia, Jesús curava epilèpsies, per exemple, i avui en dia s'acuren, els mal curen, però mira, els tenim una mica almenys diagnosticats. I Jesús curava una epilèpsia i la gent, que això no és Déu, és el fill de Déu. És la ignorància humana, perquè no fa falta ser fill de Déu per curar una epilèpsia. Ara bé, el que s'ha de dir. I l'altre, què és un miracle? On està Déu i on està l'home? I he dit que no hi ha frontera perquè si l'home fos, si cada un de nosaltres fóssim el que hem de ser, no sabem fins on arribaríem. No sabem qui és l'home encara. Això ho veurem més aquesta tarda. Avui ja hem explicat els problemes, llavors haurem d'arribar a dir qui és l'home. Qui és l'home? Qui és l'home? Qui és l'home? I on pot arribar? De manera que Jesús possiblement hagués inventat un reactor, hagués pogut inventar, solament apel·lant a la seva força humana sense parlar de Déu. I quan va ressuscitar Llàzer, i els poso un exemple que els farà entendre ben bé. Una vegada estaven els apòstols, com a bons pescadors, a dins del llac de Genesaret, que es posa molt, molt ferotge quan vol, i s'enfonsava la barca. I era de nit ja, i Jesús va passar com una ombra pel costat. I els va dir que no fiqués por, doncs ja la barca, història ja la saben. Però abans, que ja han fet, que Sant Mateu, Sobralla i Lluc també, Lluc per força. I és una cosa molt curiosa, passa aquella ombra i els diu, no tingueu por, som jo. I es van calmar. I Pere, que és un atrevit, diu, Senyor, si ets tu, digues que jo vengui cap a tu per sobre de l'aigua. Era atrevit Sant Pere. Això no ho demana mai. A cultura s'hi trobien després, en Pere. Si ets tu, Senyor, Jesús caminava sobre l'aigua. Primera pregunta. I per caminar sobre l'aigua, caminava com a Déu o com a home? Com a Déu, ets home, no caminen sobre l'aigua. Pere diu, Senyor, si ets tu, digues que camini jo. I se'l va caminar. Caminava sobre l'aigua. Pere no era Déu. Jesús caminava com a Déu o com a home? Si Pere, que és home, el camina. Però era per la força de Jesús, era que no anava a caminar sobre mi. Era Jesús que l'ajudava. Sí, llavors. Pere va fer 4 o 5 passes. I al cap de 4 o 5 passes, s'enfona per però. I el Senyor se'l va. I Jesús li dona la mà i el treu. I el rei, home de poca fe, per què has dubtat? Vol dir que lo normal és caminar sobre l'aigua. I si no hi camines, Jesús te renya. On és Déu i on és l'home? Si tinguessis fe a bastament, caminaries sobre l'aigua. I com que hauries de tenir fe, si te'n vas per l'aigua, Jesús te renya i diu, home de poca fe, perquè has dubtat, has dubtat. I Jesús, de manera que arribarà un dia que els homes poden tenir tant fe que caminen sobre l'aigua, sí. En volen més. I arribarà un dia que tu hauràs de fer una ciutat damunt d'Himalaya i diràs d'Himalaya que es retiri i es retirarà. Això va dir el bon Jesús, el fa de Jesús Crist. Diràs a la muntanya que es tira la mà i se'n tirarà. Sí, sí, l'home pot fer el que vulgui perquè té Déu dins de ell mateix. No hi ha fronteres. I Jesús sempre parla d'aquesta idea i sempre parla de la fe. Quan aquell seig li va dir, Senyor, si vols em podries ajudar, i Jesús li contesta ràpidament, i tu què pots creure? Perquè per aquell que creu, on hi ha possibilitat sunt. Això és que Jesús sap. Per aquell que creu, tot és possible. Tot, no tot, on hi ha. Panta, en grec, i panta és tot.
que la manera que ell creu és possible. Clar, com que creure és la nostra entrada dins la divinitat, no sé si creure vol dir creure en Déu. Entrar en la divinitat i Déu ho pot fer tot, vol dir que aquell que creu ho té tot possible. Voldríem els cristians que aquest món nostre fos millor? És possible fer-lo millor. Tot depèn de que creguem que tinguem fe suficient per fer que el món nostre sigui un món nou, que ho serà, sense dubte. No havia acabat la de una banda d'una altra, però això sí que hauria de quedar ben clar. No hem de distingir territoris entre humà i diví. Si hi ha fe, l'home està dins la dimensió de Déu. I per tant, quan Pere demana de caminar de l'aigua, demana una cosa normal, i Jesús li dona. Li has pogut dir a Jesús, no siguis imbècil, Pere, vol dir que caminava amb l'aigua. No, no, vine, la divina. I Pere va començar a caminar. I quan se va enfonsar, Jesús el va renyar. Home de poca fe, per què no creus? Aquesta idea de tot és possible, teòricament és molt bona de dir, però pràcticament se necessita molta de pràctica. Vull dir que el que creu fa miracles, quan fa molts anys que creu que pot fer miracles si creu. Això és molt important. Teòricament, el que creu fa miracles, on n'hi ha possibilitat, n'hi ha sí. Però, de fet, un fa miracles solament quan du molts anys de pràctica, de pensar i creure que tot allò que creu és possible. I això ho dic per Jesucrist, perquè Jesucrist té moltes coses que diu insistentment i que fa molts anys que practica. Es diu que li venen de la mare. Els temes de mariologia avui en dia té un tema molt curiós i és escrit dins l'Evangeli aquelles expressions i accions de Jesús que els va ensenyar la mare Maria Santíssima. Fa molta importància, perquè, altra vegada, com que Jesús era Déu, tot, ja quan va caure del cel ja ho portava. I el bon Jesús va néixer al nit de Nadal, 35 minuts, ja va dir, mamà, vull mamà. Ja li va dir, si ja parlava. I jo com li va dir, no, no parlava. I qui li va ensenyar la mamà? I feia un minut que havia nascut i es va posar dret i va començar a jugar amb la mula dins. No, Jesús no es va posar dret i va començar a caminar fins al cap d'un any. Ah, vull dir que no, no ho tenia pres, això no ho va portar fet. No. I qui li va ensenyar a caminar? Els pares, els pares, jo pare, la mare. I ara tot això es transpareix a la ciència humana, humana per entendre-ho, tot és igual, no hi ha distincions, però a la ciència humana vull dir que sí. Si Maria va ensenyar Jesús a caminar, i a conversar, i a rentar-se, i a conversar més o menys bé, i a ser puntual, això va ensenyar. A tot el nostre poble, però si era Déu, tornin arrere i tal. Era Déu Jesús, sí, quan va néixer. I ja va néixer caminant. Em va haver de prendre. I era Déu Jesús, si era Déu, no necessitava menjar mai, no menjava. I no. Estan dient que moltes coses, com a Déu, eren seves i reals, però com a persona, va passar com nosaltres, similis nobis, per omnia aspa per cap. Diu Sant Pau i repeteix que els adonia. Jesús és igual que tots nosaltres en tot, manca un pecat, pecat no en pecat. Per tant, va aprendre a caminar. I ara dic que és la teologia. I va per un altre camí i se pregunta si Jesús té moltes coses apreses de la seva mare, és ben possible que expressions mentals i verbals siguin també de la mare i els han anat cercant i és meravellós, en té moltes. Ell que era Déu. És a dir, que Déu va aprendre de l'home. Ens donem compte quin bagatge manegem ara. Quan Maria va concebre, al cap d'una temporada, no massa temps, va prendre un camí
cap a Encari, allà on estava Santa Elisabet, la seva cosina, que esperava Sant Joan Batista. I quan Santa Elisabet la va rebre a Maria, li va dir, Maria, tu que has cregut, creure té molta importància. I això ho diu Santa Elisabet, que no era cristiana, era jueva. Ja li demano perdó a Santa Elisabet per aquesta animalada que ha dit. No era cristiana, Santa Elisabet. No la va batiar ningú mai, no va combregar mai, no va anar a missa mai. Però era la mare de Sant Joan Batista, no era cristiana. I mira el que va dir, benaventurada tu que has cregut, perquè tot allò que t'han dit es complirà. Ja va entendre Santa Elisabet, que dic que no era cristiana, però que ho era, que quan un creu, tot allò, tot, es pot complir. A Maria li havien dit que Sant Verge concebria. Ja està bé. I Santa Elisabet diu això. Feliç tu, ja. I Maria agafa aquesta idea i encerta i canta tot el Magnificat. El Poderós ha fet obres grans en mi. És a dir, que Maria d'Elisabet va aprendre i se va ficar dins del cap des de la concepció, des de l'anunci de l'àngel, que hi ha coses impossibles que són possibles. I ho va creure. És a dir, que segurament quan el nen era petit i quan parlaven i sortien per Nazaret a fer qualsevol viatge, Maria li diria, fill meu, no ho dubtis. Lo possible és possible. I lo impossible també s'hi creus. Li diria moltes vegades. I quan Jesús encetava el seu ministeri va trobar aquest cec. I encara dic, senyor, si te volguessis, jo diu, escolta, tu pots creure, perquè per aquell que creu, tot és possible. De qui ho sabia Jesús amb això? De Maria. De Maria. Sempre és una expressió tan divina. Era la seva mare que li diu. Jesús té una dèria i una mania, que és que els pobres són els primers en el reina del cel. És a dir, la línia de la història, els que van davant, són els humils, els pobres. De qui ho sabia? Recordem el Magnificat. En els poderosos els tira per avall, en els humils i els petits els posa davant. De qui sabia Jesús que els darrers seran els primers? De sa mare. Ja ho miren l'humà, si és important, i l'influència de cada un sobre l'altre, si és important, que en Jesús, que era Déu, hi ha aspectes humans que són absolutament tremesos a través de la seva mare. Bé, retenguem això i ara passem al darrer punt. A l'eternitat hi haurà tot aquest món de que tot té sentit, i és important que tot té sentit. No sabem fins a quina dimensió, i a més, que cada un de nosaltres, a ser cristià, pot donar sentit a allò que no entendria. Tot té sentit. I un sentit que té tot és que allò que no té sentit em pot cobrar si t'ho dones. I si és poderós, això. Tot és possible per aquell que té. Tu es va dir, mira, a mi fa 20 anys que em tenen tetraplègic a una cadira de rodes. Això no té sentit de cap classe. A més, ho sé cert que no té sentit perquè d'ençà que estic tetraplègic, estic de mal humor, no fas més que flastomar. Bé, mira, encara que això fos així, tu, el tetraplègic, tens un privilegi que no tenen els animals ni les pedres, i és que encara que fos bé que tot això que 40 anys de la teva vida tan desastrosos no tenen cap sentit, tu n'hi pots donar. I n'hi pots donar de tal manera que aquests 40 anys de cadira de rodes poden ser, possiblement, una de les teves glòries de felicitat per tota l'eternitat. Tot depèn de tu. Aquest món d'avui, i aquest món d'avui, és un desgavell, un desastre, aquest món nostre. I encara es posarà pitjor. Encara no està per un parell d'anys, no diuen que fins l'any 95 no surt. I aquests veuen la superficial, encara hi ha més, encara anirà pitjor. I no, aquest món nostre és un món desastrós, això no té sentit. Ara, aquest món pot ser que no tingués sentit en si, però si volem nosaltres li donarem sentit. Tot té sentit. I allò que no en té, com entendria, allò que no en té, té el sentit
de que espera que ja li doni sentit. I ja puc convertir el món un cec en vident, o puc convertir una persona que no sap de què va en un hereu del reina del cel. Bé, aquesta segona meditació era per cridar l'atenció sobre la grandesa de l'home. Encara no hem dit qui és l'home, però sí que hem dit que és molt gran. Tan gran que no se salvarà sense que amb ell se salvin infinites persones que duen trossos de mi fins elles i al revés. I sense que jo em salvi, gràcies a infinites persones a les quals dec moltíssimes de les coses que jo crec que són les més meves. Havíem parlat de fer una mica de diàleg, però queden molt pocs, queden 5 minuts. Per diàleg ens anem a preparar per dinar. Podem fer una cosa abans a les 4, fer la reflexió. Hauríem començat amb el diàleg, de forma que els que tinguin coses pendents, així els podríem aclarir. Moltes gràcies. Tot el que vulgueu esteu a casa vostra, eh? I aquests quadres, aquests que vaig, aquí hi ha una cosa, no? No? Bueno, te quedaran molt. Sobre el panteisme, que ja tenen un confort, i sí. La nació que és la creació de... O sigui, que deu estar la creació instant que... No ho sé, que diu que faci una explicació sobre el panteisme i la creació de Déu. Ho passarem a la primera part, al principi. Una altra pregunta? Hi ha un altre tema sobre... que aquestes classes d'aparicions que ens han d'aparicions al Nou Testament, a continuació de l'explicació de que s'apareix l'Esprit Sant, aleshores Sant Pere diu que allò és el compliment de l'Escriptura, que els vostres fills tindran visions, tindran somnis, profecia, i els vostres nens somnis. I que la Bíblia no s'apregui per la profecia. I és perfecte. Jo crec que si... Jo entenc, entre els meus molts defectes, entenc que són callo massa. Realment, Déu es pot aparèixer i s'apareix, i parla. No d'una manera oficial, mai, després del Nou Testament ja, sinó d'una manera particular amb l'obligació que té cada un de transmetre després el mensatge de Déu. El que he volgut dir és que estem a un moment on la paraula de Déu oficial en l'Nou Testament és preterida, és desconeguda, i en canvi passen davant visions de per tot arreu. I molta de gent escolta més bé aquestes visions que no la paraula de Déu, amb la qual paraula que és Jesucrist, Déu ens va dir totes les coses per sempre i definitivament. Ara, que una persona pugui tenir visions, jo no dubto, no, jo no n'he tingut de cap, ni he dit que siguin energies, he dit que Santa Teresa diu que és cosa de principiants, i és veritat. Ara tot el més ja és més bé broma meva, eh? Les visions, cada qual sabrà les que té, i les obligacions que contreu quan té una visió, si l'ha de transmetre o ha de donar un anunci, com molt de profetes i sants han fet. Però existeixo, he volgut dir que mai cap ni una d'aquestes visions, aparicions o revelacions són oficials, sinó que són personals, per a ser transmeses, però personals, i que qualsevol pot dir que no els creu i no és cap part. Ah, i en canvi la paraula de Déu és la paraula de Déu. Vull dir que si està massa tallant, doncs m'ho perdonen, perquè sí, ell crec que un disc, però també em sap greu que s'afegeixi a la visió oficial unes visions parcials a les quals es fan més cas que no pas a la visió gran de Déu. Hi ha altres punts. A veure, dins d'aquesta antropologia en la qual, doncs, aquesta realització perfecta de l'home, i com més puja com a home, doncs, més s'identifica amb Déu,
Llavors, tota aquesta realitat de l'Evangeli, de l'esperit de les benaurances, d'aquest pas, aquells que ploren, els que sofreixen els pobres, o bé el que es posa al radiolloc, jo, el de la verge, doncs, que ha vist la petitesa de la seva serventa, aquest sentit doncs, de baixar-se del Crist mateix, que precisament perquè no es va aferrar a la seva condició de Déu, sinó que es va rebaixar. Aquesta opció, diguem, els pobres o preferencial, tot aquest esperit doncs, tan atractiu de senzillesa, de l'esperit de Sant Francesc i tot això, com si digui, jo, al final ja has dit el meu, però penso que és específic i essencial en l'esperit, l'ésser cristià. I a veure com això s'integra amb aquesta realitat. Això és el que he de dir aquesta tarda. Si no ho diràs després. L'home és un finit que s'obre cap a l'infinit. I com diré, ara que estava en posa de forma de receptor, si aquest home, adorador de si mateix, això és el bíblic, es pensa i diu que ell és la mesura de les coses, de forma que ell omple i cuida d'aquest depòsit que és ell mateix, això és un home orgullós i no arribarà mai enlloc. En canvi, un home que parteix de la base de que ell és capacitat buidor i que sols l'infinit pot omplir aquesta capacitat, parteix de molta humilitat. Jo sóc, jo parteixo de la base de que jo no sóc el que he de ser. Això és el que diuen. Quan parteix de la base de que no és que jo sigui poca cosa o molta cosa, és que jo tan sols no sóc allò que hauria de ser. Vol dir que allò que em constitueix i em fa persona, jo no ho sóc encara. Això és l'humilitat essencial. I la pobresa. La pobresa, sobretot de la primera benaventurança, vol dir que l'actitud més humana de l'home és l'actitud de captaire, demanar llimosna. És l'actitud més vital de l'home. Un home que no ha demanat mai llimosna sempre serà pobre. Pobre no evangèlicament, sinó miserable per si mateix. En canvi, un home que capta dels altres tot allò que ell no té i que els altres tenen, aquesta persona s'enriqueix. Però quan vols parteix d'una pobresa radical i essencial. Per això ho veurem aquesta tarda amb aquesta figura que hem de posar ara. La pregunta és, qui sóc jo? Qui sóc jo? Em sembla que quedarà clar. Està clar que això, jo tinc la tendència d'anar cap a la filosofia i no és bo, això, no és bo. Perquè la revelació del Senyor i la vida del Senyor no és pas filosofia, deia Sant Paul. Però, de totes maneres, avui la filosofia existencial, que és aquesta, explica moltes de coses de l'Evangeli. Perquè, precisament, la filosofia existencial va néixer cristiana, com és el cas de Heidegger, que no practicava, però era batiat, era catòlic, batejat, era catòlic. De manera que aposto que uso molt la filosofia, però solament com a mitjà, com a tren per arribar a una meta i no més. Hi havia una altra pregunta allà. Jo li volia dir, per lo menos ho he entès, que tot el que haurem estimat i tot el que haurem fet per acte d'amor en aquesta vida és el que trobarem acabat a la eternitat. I ara pregunto, doncs qualsevol persona, que pel que sigui, hagi sigut un egoista tota la seva vida, no hagi estimat, haurà tingut un acte, només en un moment, un acte d'amor, aquesta persona se salva fins a Jesús, no? Però volia preguntar-li ja, doncs, han acabat a l'eternitat. La resposta és molt fàcil. El difícil és explicar la resposta. La resposta és que una persona que no ha estimat, si existeix, per exemple, que ho estima una mica, però una persona que en teoria no haguera estimat mai, es perd per sempre. Es perd per sempre. Un condemnat és una persona que no ha estimat, ni ha estat capaç d'estimar, ni és capaç de ser estimada, ni en l'eternitat. Això és molt pur, no? Això és alquímia pura. Però concretament, el missatge és el que ens salva és l'amor. I en tant ens salvem en quant sabem estimar. Una persona que mai no hagués estimat no es salvaria, es condemnaria. Què vol dir condemnar-se? Això ja no hauríem de parlar més, però es condemna. I si estime poc, no diuen? Com? Si estime poc. Es salvaria poc.
estat explicant. Sí, però com està dit, últim que és prou de nou, no es farà molt lluny de la veritat. Si un estima poc, es salva poc. I això què vol dir? Bueno, ja ho direm si ho pregunten, i si és el cas. I un que estima molt, es salva molt. I un que estima tot, es salva tot. I Déu, que és tot amor, es toca. I és tot la salvació, i és el cap de tota salvació. Sí, vol dir que l'estat natural, l'estat ideal dels homes, fora ser homes 100%, perquè podria ser com a Déu 100%, ja que... Sí. Bé, això no és un pecat de supèrbia, no és un pecat original. No, tot el contrari. Déu no pot pecar de supèrbia. Déu. Nosaltres no volia ser com Déu. En tant, tampoc. Si vol ser com Déu, però l'expressió és bíblica, és que vol ser com Déu, és super, com el dimoni, el diable, va caure perquè volgués ser. Però volgués ser com Déu és la nostra vocació, i hem de ser com Déu, i hem de ser perfectes, com el Pare del Cel és perfecte. I el qui vulgui ser perfecte, després d'observar els manaments, si vols ser perfecte, vine darrere mi i seguim. Vol dir que vine darrere mi, has de fer el camí que Crist va fer cap a la divinitat, ell que és Déu. Això no és cap orgull, a més és mal dit, ho diré ara, això de l'orgull. És un mal interès que tenim. Déu, que ho és tot, és la humilitat total. Déu està humil, que fa sortir el sol sobre justos i pecadors, li és ben igual, com la llum, dolçament, sense cridòries i sense fer estabeig, ni trull, ni... La llum surt. En canvi, l'orgull és d'aquell que no és, en tant som orgulloses, en quant no som. Aposto que pot ser maliciós quan va per la vida. Tu veus una persona orgullosa, sí? No és. No és. Ho sento, però és veritat. No és cap judici temerari, és la veritat. Una persona com més és, més humil és. I una persona com manco és, més orgullosa és. L'orgull és el substitut i la reserva, el recurs d'aquells que són fort. Els vertaders grans no són mai orgullosos. És humil del sabio i altivo el sote de ser més. Altivo el sote. I n'hi ha molt d'altius avui en dia. Això ens mostra la gran buidor que hi ha dins el món. No en passi pena, no hi ha cap perill de supèrbia si anem pel camí. La supèrbia és quan un no va pel camí i es diu jo ja som Déu, ja com que som Déu no el necessito, això no ho trobo. Ho veurem ara quan parlem d'aquest joc famós. Sí, això que ens has posat al dematí, bueno, jo estic molt d'acord i precisament és el que és una línia que estic dedicant. Precisament quan baixava en un cotxe he posat el tercet del cant espiritual de Sant Joan de la Creu, que parla molt d'això, de trobar a Déu en les coses, sense parlar mai de Déu, només allò que realment ell descobreix. El cristià, per ell, i em sembla que és la línia primitiva, autèntica, genuïna del primer cristianisme, és de descobrir a Déu en les coses, no? Llavors això jo ho veig que tal com s'ha anat degenerant el nostre cristianisme és com nedar contracorrent, perquè sembla que tenim la manera com ho fem amb la sacramentologia, l'església, sembla que s'ha de passar per allí per descobrir a Déu. Llavors, segons has exposat, de que la millor manera de fer present a Déu en les coses és potenciar la persona. En lloc de parlar de Déu és la persona. Humanitzar és el camí més autèntic per buscar Déu. Llavors jo penso, perquè la cosa oficial és, bueno, vinga, a l'Església, en l'Eucaristia, en els sagraments, però esclar, això són fruits d'una teologia de causa i efecte i que no tenen en compte la persona, la disposició i les ganes, no? Vull dir, a veure, com fer passar tot això? Perquè això és un fet, són més cristians els quins van a l'Església o els quins no hi van, perquè no respon ben bé, no sé, allò de que
potser hem de prendre dels quins no són practicants, també no vull dir que els practicants no s'hi deixin també molts a la línia autèntica. Però és que algunes vegades, doncs mira, ja hem complert tot complet. Vull dir, aquí es crea un conflicte, si hem de trobar aquesta línia autèntica de descobrir a Déu en les coses, o bé mos donen ja perquè venen com a canals de gràcia com us havien dit. El tema dels sagraments, de la celebració cristiana, que és la segona part del catecisme, i els manaments d'observància cristiana, en parlarem demà, suposo que volia començar avui, però no tindrem temps, demà. Però sí, bueno, el mètode ja ho diu, hem començat per l'home, podíem haver començat pels sagraments, i seria el mateix que començar la casa per la teulada. Si poses bé la teulada i no hi ha casa, la teulada se'n ve a baix. Això passa amb els sagraments. Quan un ase rep un sagrament, no el rep. Parlem de l'ase primer. I com que els animals no poden rebre sagraments, en certa manera, els sagraments no els poden rebre, però els animals són un sagrament. Vol dir que si els animals no poden rebre sagrament i l'home és l'objecte de la salvació de Jesucrist i de tota la seva obra a dins dels sagraments, com més home hi hagi, més sagrament i més bé es rep. I al revés, si no hi ha home o està mal fet, ja n'hi pots donar de sagraments, que no rep res. I això sembla que l'hem perdut una mica de vista, això, els sentits, ho sabia molt bé. La culpa el té el Concili de Trento amb tots els respectes, i és que va mecanitzar els sagraments. Allò que en diuen, ets opere operato, té un perill, i és que és com una màquina de tragar perles. Tu poses 25 perles i apretes un botó i surt una cosa. Tu vas a l'Iglésia, cerques un capellà i te molla aigua sobre el cap, surt del batisme. I molta gent s'ho pensa. I de fet, fan, si molts gent bateja els infants i no sap per què. I aquí s'ha de parlar seriosament avui en dia de la validesa d'aquests sagraments. Possiblement és invàlid, no queda batiat aquest infant. I si jo vaig a combregar sense saber el que faig, capítol 11, 1 Corintis, no tan sol no combrego, és que combrego la meva condemna. Vull dir que els sagraments, quan l'home no existeix, són aigua dins la sorra, que diuen els sagraments d'arena, que diuen nosaltres. Vull dir que no tenen cap efecte. Per això els sagraments no tenen efecte. I avui en dia hi ha un consumisme sagramental. Consumim sagraments com consumim pasta de dents. Perquè toca, el diu, quan és anar a missa, i toca batiar els infants, i toca casar-se per l'Iglésia, i toca dur el sagrament dels malalts en els que es moren, toca. Això és consumisme. Aquests sagraments són absolutament inútils, absolutament, sense discussió de cap classe, perquè la part subjectiva, la part agent, és operantis, no funciona. Vull dir que s'ha de pensar sempre per l'home. A més, avui en dia, el problema mundial és l'home. I com que l'any 2000, o l'any que sigui, l'home tornarà a treure el cap i farà una generació nova, el tema és preparar l'home, fer homes. I el cristianisme és el que té la màquina per fer homes. Que no se fan màquina, però ja no s'han entès, no? Per fer homes i per fer responsable aquest home. I per saber que un home, que encara hi passava massa, també ho he d'explicar això, un home li pots posar 1 milió, i 10, i 20, i 100, i 1.000 a sobre, si és un ase, són 1.000 milions sobre un ase. L'home no canvia pels diners que té o pels que no. Un ase, un home, 1.000 milions, tothom el respecta. Però si no és home, no és home, és un no home, 1.000 milions. I al revés, i un home mort de fam i ple de polls, ningú el respecta. Però si és un home, és un home en tota la fam que tingui. I el mateix passa a l'home que el fas president del govern, el pas papa, si és un home encongit, un poc home, per molt papa que sigui, és un poc home. El poder no afegeix res a l'home. És tan gran, tens que dir la grandesa de l'home, és tan gran l'home que fer-se amo del món sencer no canvia. I de què li serveix un home guanyar el món sencer si té un perill de la seva pròpia existència, si no sap qui és? I un home que no sap qui és, per molt poderós que sigui, és un home que no sap qui és, poderós, però no sap qui és. I un home que sap qui és, per molt pobre que sigui, és un home que sap qui és, per pobre que sigui. És l'home de la mesura de les coses.
I ara dius el contrari del que dius aquí, però dius el mateix, el que ho diu d'un altre caire. Basta de parlar de l'home sempre i essencialment. I quan se parla dels sagraments, el subjecte, i si hi ha un responsable que pot ser els sacerdotes, que sigui, se n'han d'entrar bé d'aquest mal. Amb els sagraments, deien els antics, no s'hi pot negar, perquè és la gràcia de Déu. La gràcia de Déu és Déu, fet gràcia de Déu en persona, la gràcia de Déu. I amb la gràcia de Déu no s'hi duia, perquè Déu no n'hi rideto, de ressaltar. Ningú se'n riu de Déu. Si tu enganyes, t'enganyes tu mateix. A Déu no l'enganyes quan reps un sagrament. I és per aquí que hem d'anar. Hi ha molts cristians que es diuen cristians perquè reben sagraments. I els sagraments no fan cristians, com si hi ha la trenença quim, l'any 1512. Els sagraments no fan cristians, fan més cristians. A baix, lo de baix, la persona i el principi del cristianisme no el fan els sagraments, el fan la fe. De manera que els sagraments augmenten el cristianisme, però no el fan. Un cristià que ho és per la part humana, per allò que té d'home. Hi ha una altra pregunta, si no farem meditació. Bé, en relació al que has parlat abans sobre l'amor de l'home, no? Bé, llavors jo me pregunto, qui salve, l'amor de Déu a l'home o l'amor de l'home a Déu? La pregunta pot ser molt maliciosa contra el conferenciant, però suposo que no ho és. I el conferenciant, sí, perquè bé, té la truc. Si ho volen dir fàcil, ja diria que és el mateix. No hi ha més amor que l'amor de Déu. I per tant, en principi, això Sant Pau s'ho va preguntar, no Sant Pau, Sant Joan. No és que nosaltres hem estimat a Déu primer i després Déu ens estima, sinó que és Déu que ens ha estimat primer i nosaltres l'estimem. Jo sóc capaç d'estimar Déu perquè Déu primer m'ha estimat. Però és el mateix amor circular. Si Déu no m'estimava, jo no l'estimaria. I sense que jo l'estimi, Déu m'estima, perquè ell comença. No és en virtut dels nostres mèrits, sinó malgrat els nostres pecats, que Déu ens ha estimat. Déu comença sempre. També és molt maco, això. Sabem que som tan grans que si Déu no comença... Per començar, necessitem Déu. No 250 milions de persones, això es pot. Déu en persona. Per començar a posar-nos en marxa necessitem l'infinit. Això és el que diu el credo i el que pensaven els primers cristians i els hebreus, els jueus, quan diuen Déu va crear el cel i la terra. Per posar en marxa tota aquesta roda que es diu la creació, es necessita Déu. Ja està bé. Ja està bé. Déu en persona, un infinit. I a pas del principi de les coses és Déu. No pot començar res sense Déu. I el terme de les coses, el principi i la consumació, també és Déu. Les coses no poden parar de córrer fins que estan dins l'infinit. No, l'aventura val bé la pena, no ho cregui, val bé la pena. Hem de dir qualque cosa més? Una pregunta sobre el que ara estava comentant. Per exemple, la vegada és que és la creació, oi? Per exemple, la Mariàngels. Com? Mariàngels. Sí, però ja suposo que ara m'ho diré i després em diré, no? Sí, això ho diré. Suposo que ja... Allà hi ha una pregunta. Dic una pregunta, volia fer-li, que a vegades, personalment, a mi a vegades m'identitzo. Les persones que tenen inquietud de ser cristians, encara que a vegades potser no donem ben bé l'exemple, però sí que ho voldríem, i tenim a vegades familiars o amics que estimem moltíssim. Si Déu ens estima tant, ens estima, que no tinc dubte, per què a nosaltres ens ha donat aquesta, podríem dir, sort de poder-lo seguir més i amb ells no? Aquesta no. Això, des del punt de vista nostre, està ben dit. I per què jo he tingut la sort de ser cristià i aquest amic meu, millor que jo, potser no té la sort, no troba Déu ni ho convenç. La pregunta és el misteri. Déu és un misteri. Déu és un misteri. Jo, sent cristià, puc estar més lluny de Déu que aquest amic meu que no és cristià. Perquè, a lo millor, el no ser cristià, com a Sant Agustí, el no ser cristià és un camí que el porta a Déu, el qual arribarà mitja hora abans de morir, però amb una força i una empenta
que el faran més gran cristià que jo. Això per dir una explicació, però és que això és una explicació. N'hi ha 10 milions més, que ni vostè ni jo el sabem, Déu el sap. Però Déu que està dins tot i en tot. I tot és un misteri. Es pot explicar amb una línia geomètrica que es va entendre. Si la nostra meta és Déu i l'home està aquí, el camí cap a Déu, això seria la línia recta d'Euclides, Euclidià, això és el camí recte. I així tothom ho entén. Si tothom anés de l'home, tothom anés de l'home, de lo que un és cap a Déu, així tothom ho entendria. Però és que és molt, molt clar, molt freqüent en la vida, que no és euclidiana la vida, sinó que tu has d'anar d'aquí cap a Déu, quan s'hi posa una meta, una ciutat, és igual, i l'únic camí que hi ha, fa així. Això és el camí únic que va cap a Déu. I jo pregunto, tu vas cap aquí, aquí estàs ben prop de Déu, i vas no es poses aquí. Quan ets aquí, estàs més prop de Déu o més lluny que quan estaves aquí. Ja pot ser més lluny, però més clar. Però aquí, quan estàs aquí, estàs més lluny de Déu o més clar. Matemàtica, geomètricament, diríem que aquí estaves ben prop i ara t'has allunyat. Però com que aquest és l'únic camí, aquí estàs més lluny de Déu, però sobre el camí estàs més a prop de Déu que quan estaves aquí. I a part de la vida, jo em sembla que ara que tenc 60 anys, estic més lluny de Déu que quan tenia 20. Tens aquesta impressió? Pot ser verdadera, cada qual ho hauria de saber, però també pot ser falsa. Pot ser que el teu camí fa una tortarella i tu que ja eres aquí, ara ja la pots continuar en línia recta, que no hi ha camí. I has de tornar a fer una volta, però com les carreteres, quan tu vas cap, te fas lluny de la meta, te fas lluny o t'acostes, si és l'únic camí que has de fer. T'hi acostes allunyant-te i tens la impressió que te n'allunyes, però t'hi acostes. Això és el misteri de Déu. I això dic que és el que nosaltres entenem, però és que les coses són molt més fondes i molt més serioses encara, i sols Déu el sap. Per això, posar-se en mans de Déu, que són les millors mans, és el millor que un home pot fer, posar-se en mans de Déu. Hi havia una altra pregunta. Sí, és sobre relacionar amb el si primer és l'amor de Déu a nosaltres, o el nostre amor a Déu. Però també el sentit de dir, abans que ens deies, l'explicació, si entrem a Déu, no, a punt de l'ostre més pregon de dia a Déu. O bé, és més aviat de dir, jo sóc el més de Déu. I llavors, tinc que fixar l'experiència i dir, Déu és arreu, Déu és més gran que jo, però jo em moc a dins de Déu. Més que Déu és a dins meu, si el lloc jo abraço i m'abraça. I si em tira relació ja, o quina experiència de l'Ulius, aquest, quin sentit, quina... Què comença a dir? Trobar-se dins. És que és la idea fonamental, trobar-se en mi. Perquè tenim això, en realitat no és una pregunta, és una resposta en aquella pregunta, i és bona resposta. Ara ho veurem aquí en això. Hi ha més preguntes? Continuem? Bueno, aquesta tarda és una lliçó íntima o intimista, que no hem de perdre mai de vista. Ara ja es tracta d'aquest camí, però que és suficient, per acostar-nos i guaitar dins el misteri de l'home. El misteri és la dimensió de Déu. Misteri no vol dir que no ho pots investigar. Misteri vol dir que t'hi pots ficar, pots investigar, t'hi pots ficar escorcollant el que vulguis, però és com un oceà, com la mar, t'hi piques dintre i t'hi pots ficar. Però misteri vol dir que si t'hi piques dins l'immensitat de Déu, d'aquí 10 bilions, d'aquí 10 bilions d'anys, que estiguis a ficar dins l'immensitat de Déu, trauràs el cap per l'altra banda i acabaràs de començar. Això és un misteri. Això és un misteri. Ens podem ficar els misteris. Si pots ficar al cap dels teòlegs, fan això continuament i l'esperit ens empen cap al misteri. Ho dic per això que direm ara. El misteri és Déu mateix, és la dimensió de Déu. Tu t'hi pots ficar, sí, t'hi pots ficar, però ja de principi has de saber que encara que passessis 10 milions d'anys,
escorcollant qui és Déu, al final em trauries el cap i diries no he aclarit res, perquè Déu és infinit i la meva capacitat és finita. El misteri és la dimensió de Déu. Doncs bé, el cor de l'home, el cor que ja vol dir el cub, es diu el cub, allò on es fa vida, només que pregó, el cub de l'home, les bodegues de l'home, el cub de l'home és misteriós, perquè Déu l'habita. Déu l'habita. I per això, tant, ja ho penses, tant quan jo me fico a indagar i investigar el cub del meu veïnat, he de ser humil perquè el cub del meu veïnat és presència de Déu i és misteri. Quan jo em dedico a investigar la meva pròpia profunditat, també he de ser humil, perquè allò que m'habita dins les meves profunditats és Déu i és misteriós. Per això aquella corda de l'Ultimatí que ens ha fet baixar no sé quants metres de fondària, aquesta corda ens ha deixat veure coses, però és infinitament més gran allò que no m'ha arribat a veure que allò que m'ha arribat a veure. Necessitem tota l'eternitat per entendre en quina altura hem estat cridats tots. I tot això se debat i se fa a dins del cor de l'home. Això és l'home que l'he pintat aquí, cada un de nosaltres, és millor que cada un se torni a ficar dins si mateix i parlem aquesta tarda una mica més poc a poc, més serenament. Però sempre tens impressió que no tinc temps. I és veritat. Primer, no tenim temps. Però no és perquè... No sé per què, se podria pensar orgullosament, no. No tenc temps per què? Per dir una cosa tan simple. Necessito milions de paraules, la qual vol dir que som tonto, no? Déu ho va dir tot amb una sola paraula, que és Jesús. Déu és llest. Amb una paraula ho va dir tot. La manca de temps, l'impressió que manca temps, és perquè un no té paraules precises. Si jo sé català, diré, això és una cullera, una cuera, ja està, perquè sé català. Però si no sé català, sóc alemany, no conec català, i vull una cullera, li diré, escolti senyor, em podria, amb alemany, clar, em podria portar aquell instrument que necessitem quan un pren la sopa o la llet. He gastat 3 minuts per dir cullera, perquè sóc curt. Si sabés alemany, hauria de ser més català, hauria de dir que ho era. Ja està. En teologia passa igual. Un té l'impressió que no té temps perquè per dir una cosa necessito 400 paraules. A veure si aquesta tarda, amb serenor, arribem a aquesta fondària essencial. Abans de tot, qui és l'home? Avui de matí ja mos ho preguntàvem i ara arribem a baix, a dintre de nosaltres mateixos. Qui sóc jo? I crec que hem de fer una introducció. Qui sóc jo? No seria millor que ja que no tenim temps ens dediquéssim a estudiar qui és Déu i no qui sóc jo, miserable i pobre de mi. És possible que qualque cristià ho pensés i digués, sí, tens raó, sí, si el temps no ens basta, dediquem el poc temps que tenim a estudiar Déu, que és immens, infinit, amorós, pare i senyor del món, i no en aquesta misèria, que sóc jo. Però no, si fóssim cristians de veritat, això no és cap problema. Perquè Jesús ens va dir que l'amor és la dimensió del cristià i de l'home. Això no ho he dit, però ja ho sap. Jesús no revela res que l'home no dugui dintre. Es diu que el cristianisme no és un afegit a l'home, és un descobriment de l'home. Jesús va venir per dir-nos qui és l'home, ja ho he dit avui de matí. Qui és l'home? De manera que un cristià és aquell que sap i practica el que ell és. I no cristià és aquell que no sap o no practica el que ell és. Això és tot. De manera que el cristianisme no afegeix res a l'humanisme. L'humanisme no és ni cristià ni comunista, no. L'humanisme és humà o no és humà. I si és humà, és cristià. Humà i cristià coincideixen. Apòstol Pilat, que era llest, ho va veure, aquest és un home, ets-el, ja està. Però no va veure més, no va veure més, va veure bé.
això de Sant Joan, que Sant Joan va fer que fos l'imperi romà amb una persona oficial que digués que Jesús, ja flagelat, era l'home, no n'hi ha d'altre. Ell és la mesura. I ho va dir l'imperi romà posat d'en peus i parlant oficialment per un governador o un propretor a Jerusalem. Jesús és l'home, i per aquí hem d'anar. Els que seguim Jesús volem ser homes, això és tot. I res més. Què vol dir res més? No, no, res més, si no, no ens entenem. I res més. L'home que és home i ho és per sempre. I és amic de Déu, perquè Déu quan ens va fer homes, ens va fer homes. Més ja sóc home, sóc el que Déu vol que sigui. I res més. I res més. No, perquè cristià no afegeix més. El que jo he entès és que per a ser home, és tan seriós això de ser home, que necessito confessar i combregar, i el millor combregar tres vegades cada dia encara no em basta. Així és de seriós. A ser home, però. A ser cristià no afegeix res. No és cap adjectiu cristià, és substantiu, com home, ecce homo. I dic que Jesús va dir que tot era amor entre els homes i que ningú arriba a Déu sinó a través de l'home. Allò que passeu a qualsevol dels meus germans, a mi m'ho fa. Doncs bé, també te relacionaves malament, menjaves malament i eres tu. Eres tu. Pensa en els teus conceptes de ja no sé, elementals, però una mica de filosofia, un poc de geografia, una mica d'història, que tenies quan començaves el batxiller. Això era un caramull d'ignoràncies. Exactament. L'home és un ésser finit. Però no es pot dir així. Si poses ésser finit i poses punt, no és l'home. No és l'home. Apostant-se fa tant aquest sistema de posar guions entre la paraula, com fan els alemanys. L'home és un ser finit, això continua aquí, no? L'home és un ser finit que no acaba més que dins l'infinit. Això. No hi sobra res. No hi sobra res. Que aquesta definició tan llarga comprèn l'home i com veuen de forma dinàmica. És un caminar. Apòstol Jesús, quan parla de l'home, ell que ens ha tant, sempre parla en verbs de moviment, com dèiem quan estudiàvem gramàtica, en verbs de moviment. Si un vol ser perfecte, que deixi les coses i em segueixi. Mai va dir, mai va dir, i avui ja a cristians ho prediquen, el que vol ser cristià, que ho deixi tot i es quedi segut. Mai va parlar de ser Jesús. Mai, mai, però. Hi havia una vegada un home que seia i es deia Mateu i cobrava els impostos. I Jesús el va posar a dir, seguint, el va posar en marxa i m'ha dit, segur? No. I els apòstols, seguiu-me i us faré pescadors d'homes. Tots ho llegeixen l'Evangeli sobre la paraula seguir.